El barri de la Montserratina acumula una important quantitat de locals comercials que no tenen activitat a l'espera de trobar nous propietaris o inquilins que els obrin de nou al públic. Posar en contacte a uns i altres és la gènesi del projecte Aixequem les persianes. Hem fet una prova pilota a través de recursos de la llei de barris, la Diputació també ens ha ajudat i podem, com a mínim, intentem ara prolongar una mica el tema de la Montserratina en altres àmbits que realment també puguin ser necessaris. No? Dar una vida a un barri i dar una vida a una zona de la llei de barris que tiene muchos locales vacíos y si así podemos unificar más locales y ponerlos en más zona comercial, pues esto parece que no, pero a todo lo que es el barrio sería un factor muy positivo. L'aparició de noves fórmules com la propietat temporal o la propietat compartida poden ser la millor manera de promoure l'obertura de nous negocis. Sembla el típic lloc per fer un negoci d'entrada, de començament. Aleshores, la propietat temporal permetria, per exemple, tenir 10 o 12 anys d'estabilitat i després decidir si aquest negoci continua sent idoni, el local continua allà, o bé buscar un altre espai més gran sense haver de pagar el sobrepreu que representa ser propietari definitiu. Dissabte va tenir lloc la segona edició d'Aixequem les persianes, on una catorzena de locals buits van obrir les seves portes a nous projectes.